Atenció, conductors, en el tots dels cotxes jurats ocupant el corresponent puesto de sortida. Repetim a tots els participants que en 20 segons tots els xavalls han d'estar concentrats a dos cotxes de jurats, vaig ser ordres del jutge de sortida. Sortida. Després de la tercera sortida, ja és tercera carrera, número 1 Bosí, en primera, 12 obreïdors en el seu exterior, 3 aquenassats a l'exterior de la pista, en primera, segona i tercera posició, número 1 Bosí, en primera, en el seu exterior, número 12 obreïdors, tercera posició per 7 a Barbuancas, quarta posició per número 3 aquenassats, quinta posició per número 6, Bau Viure BR. Transcurrits els primers metres de carrera, Ubo Bosia, 12 obreïdors en el seu exterior que avança i queda en primera posició, número 12 obreïdors, segona per número 3 a Kenassàs, tercera per su Ubo Bosia, quarta per 7 a Barbuancas, quinta per 6 Bau Viure BR, a darrere hi és el número 5 Tani Tene, que du a darrere i en el número 4 Vespa Gam, Tanche Grup més endarrerit aquesta prova, número 8 on SR. Primera posició, número 12, obreïdors, número 3, Aquenassàs, primera i segona posició, tercera per número 1, Bosia, quarta per 7, Barbuancas. Les dues posicions us lluiten, els 12, obreïdors, els 3, Aquenassàs, que passarà en primera posició, acompanyada dels 12, obreïdors en segona, tercera per número 1, Bosia, quarta per 7, Barbuancas, quan passaran els participants... Quan farà falta dues voltes per la línia de meta. Tres Aquenassàs en primera, 12 obreïdors en segona, Ubo Bosia en tercera. Quarta posició per número 7 a Barbuancas, quinta per 6 Bau Viure BR, que du darrere en el 5 Tani Tene, que du darrere en el 4 Vespa Gam. Les posicions no varien, en primera posició 3 Aquenassàs, 12 obreïdors, tercera per Ubo Bosia, quarta per 6 Bau Viure BR. Quan passaran els participants d'aquesta tercera carrera, quan falten 1.000 metres per la línia d'arribada. Tres Aquenassàs en primera, segona per número 12 Ubo Bosia. Primera posició, tres Aquenassàs, segona per 6 Bau Viure BR, tercera posició per 12 Ubo Bosia, quarta posició per 7 Barbuancas, quinta posició per Ubo Bosia que té una desmuntada, darrere hi queda el 4 Tani Tene, 5 Vespa Gam i 8 on SR. Falta d'una volta per la línia de meta. Passa en primera posició el número 3 a Kenassàs, 6 Bau Viure BR, primera i segona. Atenció, està distanciat el 8 on SR. 3 a Kenassàs en primera, 6 Bau Viure BR en segona, 12. Obreïdors en tercera, atenció, està distanciat el número 4, Vespa Gam. Primera posició, número 3, Aquenassàs, 6, Bau Viure BR, primera i segona, 7, Barbuancas, que avança en tercera, quarta per 12, obreïdors, quinta per Ubo Bosia, a punt d'entrar dins de la recta, 6, Bau Viure BR en primera, 3, Aquenassàs, 7, Barbuancas, en segona posició, entrant dins de la recta, 6, Bau Viure BR en primera, la segona per 7, Barbuancas, té una desmuntada, el número 3, Aquenassàs. Atenció, està distanciat els 3, Aquenassàs, arribant a la línia de meta en solitari, número 6, Bau Viure BR, ocupa la primera, la segona per 7, Barbuancas, i la tercera posició serà per Ubo Bosia. Vaig a prendre part a la quarta carrera, número 1, Breakwalk, 2...